Bé, bona nit a tothom. En primer lloc, us voldria donar la benvinguda a Vilanova del Vallès. A alguns us ha costat molt arribar, jo pensava que era més fàcil, estava tan a prop de la sortida de l'autopista. No, dir-vos que per mi realment és un honor poder-vos donar la benvinguda, no només com a companya de la JNC, sinó també com a presidenta de Convergència d'aquí a Vilanova. El Capsigrany, com molts sabem, va començar ja fa alguns anys amb el propòsit que tots coneixem, però avui més que mai té una raó de pes, de premiar aquella persona o aquelles persones que més mal han fet a Catalunya. I al pas que anem ens haurem de plantejar fer un Capsigrany mensualment o quasi bé ja diàriament i tot, amb els candidats que ens surten a cada moment. Penso que tots els que som aquí formem part de la JNC o els que ja han format part, ens podem definir com a autèntics herois d'aquest segle XXI. Els nostres avis els hi van treure la llibertat, els nostres pares la van haver de recuperar i nosaltres som protagonistes de poder-la aconseguir plenament. I si no, ens podem preguntar quantes lliçons ens ha donat la història, quantes vegades hem ensopegat amb una mateixa pedra i ens han fet baixar el cap. Com a patriotes, penso que és el moment de recordar qui som, de seguir endavant, perquè sense avui no hi haurà tampoc demà. I la convicció és allò que ens fa tirar endavant a un país com Catalunya. No hi tenim res a perdre. I l'espurna del canvi comença amb cadascú de nosaltres, amb el que fem dia rere dia. Desitjaria que aquest Capsigrany fos l'últim de tots, perquè voldria dir que hem aconseguit l'objectiu de l'estat propi. Espero, sincerament, que disfruteu d'aquest acte, del lloc i de la vetllada. I ara tinc l'honor de passar-vos amb el Preci a Barna Parera.